Diàlegs des de la docència, amb guió de José Antonio Martínez Moreno i interpretació de Jordi Abad, ens presenten les reflexions d'un professor des de la taula de la seva aula. Per tant, la nota final dependrà del resultat d'aquest examen i de les avaluacions trimestrals. Les aules són les mateixes, els bancs els mateixos, l'edat és la mateixa, però els temps han canviat. Abans jo era l'alumne i ara sóc el professor. En observar el món de l'adolescent, solem fer-ho amb freqüència ben oblidat que nosaltres també vam ser adolescents. Injuriats per alguns o lluats i envejats per altres, els adolescents viuen dins d'una bombolla social. Els mals del nostre món s'atribueixen en gran mesura als joves, perquè el seu comportament és apàtic per una banda i excessivament accelerat per l'altra, tot i que sempre resulta provocador. Moltes persones, en canvi, depositen en ells l'esperança d'un futur millor. Submisos i obedients, o rebels i exigents, sovint es troben sotmesos a una dictadura de pressions i interessos. La tirania de la moda, les pressions de la publicitat i el consum, i fins a les exigències dels seus propis pares, els enfronten a un duel entre les aspiracions d'una maduresa a la qual es dirigeixen i la seva ànsia de satisfaccions egoistes. Ens preocupa que no sàpiguen conciliar les llibertats que assumeixen amb els límits que ens semblen raonables, els drets que s'adquireixen i les obligacions que aquests mateixos drets comporten. No obstant això, és igualment cert que els adults tampoc saben mantenir aquest difícil equilibri. Desitgem conquerir, cada vegada més, majors espais de llibertat, però perdem de vista les limitacions que impliquen. I el legítim desig de gaudir d'aquests beneficis ens llança, en moltes ocasions, a carrerons sense sortida perquè tota moneda té dues cares. Amb cada dret i llibertat adquirim una responsabilitat. Al llarg de les darreres dècades hem anat consolidant una cultura social de compra-venda en la qual clients i usuaris resultem beneficiats amb múltiples cobertures, assegurances de reintegrament i de reposició en el cas de que alguna cosa no sigui de la nostra total satisfacció. Aquestes millores socials, inqüestionables d'altra banda, disposen igualment els nostres adolescents per exigir els drets i les llibertats que els corresponen, sense haver après els seus corresponents contrapunts, com són els deures, els esforços, les restriccions. Hem estimulat, potser exageradament, la idea de que els drets ens pertanyen i cal exigir-los, i que les llibertats no es qüestionen. Han de, obligatòriament, atorgar-nos el degut sense cap tipus de contrapartides. Només faltaria. Trobem molts exemples en què es fa palesa una espècie d'esquizofrènia social. Fins fa ben poc, tots coneixíem molt bé que s'esperava de nosaltres com alumnes d'escola o d'institut. Les tasques escolars, les hores d'entrar i de sortir, l'obediència i el respecte cap a professors i adults, tots eren conscients dels nostres deures. Algú recorda quins eren els seus drets? Avui, en canvi, qualsevol que miri dins d'una aula pot veure escenes de retrets al professor, activitats que es qüestionen, exigències que l'adolescent reclama sobre el respecte cap als seus propis drets, reconeguts per llei. Fins i tot es pot descobrir alguna amenaça d'alumne al professor amb un «li diré al meu pare». He vist casos de pares plantant cara al docent, demanant tota mena d'explicacions a primera hora del dia següent. Doncs només faltaria. Podem tenir la temptació de pensar que el jove travessa simplement una fase més amb la seva experiència, que la seva maduresa personal apareixerà al final, un cop tancat aquest període vital. Probablement tots, també els adults, hem caigut en el parany.
Si guardes cua a la fruteria, que ningú no demani ser atès abans perquè arriba tard al seu treball per moltes explicacions que et doni o rogatives que et faci. Si estem en el nostre dret, que ningú intenti incorporar-se a la calçada amb el seu vehicle invaint el nostre carril. Que esperi com fem tots. D'aquesta manera, anem llançant mirades assassines a qui s'interposa en l'exercici dels nostres drets. Som capaços de tractar el proïsme amb supèrbia i menyspreu. Vam arribar a proferir tota mena de paraules grolleres i irrespectuoses. A força d'insistir en tot el que ens correspon per dret, extraviem les bones maneres i perdem el respecte als nostres semblants. En fi, que el món que hem anat construint només atén els drets que ens correspon. Alguns fins i tot asseguren que si no reclamem i exigim el que ens correspon, la nostra autoestima resulta perjudicada i no sé quants traumes psicològics més. I a sobre, no estimulem prou el nostre jo assertiu. Doncs només faltaria. De veritat, és aquest el món i els valors que volem deixar-los en herència als nostres adolescents? Només faltaria. En el proper descans seguirem reflexionant al voltant de la docència.